Bèlgica està al mig de l'Europa occidental. És un país petit amb uns 10 milions de residents, però que com a casa hi ha diversos sentiments, en direm, regionals, que fan que la població es divideixi en 3 zones diferents. Al centre del país trobem la petita regió de Brussel·les, on es parla el francès i neerlandès. Al nord trobem Flandes, on l'idioma predominant és el neerlandès. I al sud, Valònia, on es parla el francès. Tot i que també en certs punts del territori existeixen comunitats alemanes on mantenen l'alemany com a l'idioma familiar. Ciutat de Brussel·les, capital de Bèlgica i d'Europa. Habitants, 1.230.000. Llengües, neerlandès i francès. Moneda, l'euro. Aquesta és una ciutat cosmopolita moderna i amb una gran varietat d'estils arquitectònics d'allò més enriquidors. Des d'aquesta ciutat es triga unes 3 hores en cotxe en arribar a París, Londres o Amsterdam. Des de casa nostra el viatge és una mica més llarg, així que hem optat per la millor opció, l'avió. El millor que es pot fer per conèixer Brussel·les és començar a moure'ns pel seu centre neuràlgic, la Grand Place. Aquí s'hi barregen estils arquitectònics de tota classe, barroc, gòtic i renaixentista. La joia de la plaça és l'Ajuntament de Brussel·les, edificat al segle XV. Els governants de la ciutat van decidir aixecar una seu que reflectís el poder i riquesa de la ciutat. I destaca aquí, i des de qualsevol altre punt de la ciutat, la seva torre de 96 metres d'alçada que està coronada per la figura d'un àngel. Tot i així, vista de prop, una de les coses que més crida l'atenció és la seva falta de simetria. Vaja, que una banda és més llarga que l'altra. Tot i que s'afirma que la no simetria va ser intencionada, les mares llengües diuen que va ser un error de càlcul i que quan el seu constructor va veure el resultat final, es va llançar des de la torre horroritzat. A la Grand Place existeixen altres edificis a destacar, per exemple, la Casa dels Ducs de Brabante o la Casa del Rei, que actualment és el museu de la ciutat. Prop de la Grand Place es troba la figura més reconeguda de Brussel·les, el Manneken Pis, un emblema de la ciutat que sorprèn per la seva petita mida. Segons diu la llegenda, un nen va apagar la metxa d'una bomba posada a la ciutat en temps de la guerra i va evitar la imminent destrucció de Brussel·les. I d'aquí que es fes aquesta escultura. Però també diuen que aquest nen era un duc i que de ben petit ja tenia el seu propi exèrcit. Els soldats, al veure el perill que podia patir el nen enmig de la guerra, el van enfilar a dalt d'un arbre i, clar, va acabar pixant sobre els soldats enemics. I passejant pels carrers de Brussel·les ens trobem un altre personatge fent pis, el Sineke Pis, un gos marcant el seu territori. Aquesta estàtua canina és del 1998. La catedral de Brussel·les està situada al turó de Treurenberg i es va aixecar al lloc on ja al segle XI hi havia una antiga església romànica. Es va començar a erigir al 1225, transformant i ampliant l'antiga església i reconvertint-la a l'estil gòtic. De fet, representa un dels millors exemples que es conserven de l'arquitectura gòtica. L'interior és impressionant. Els grans vitralls blancs il·luminen la nau central i les columnes suporten les figures dels 12 apòstols. My safe harbor where the sun sets every night. And if my love is blind, I don't want to see the light. Close your
stay. Quan es parla del menjar belga, es parla de bona cuina. Potser influïts per la proximitat de la tan reconeguda cuina francesa, els belgues tenen un gran ventall de plats exquisits. El preu d'un menú a Bèlgica ronda els 20 euros, on s'estila a servir un primer plat en forma d'aperitiu, el plat principal i els postres. Sempre s'acompanya el menjar amb pa amb mantega. Com a plat més típicament belga hi ha els musclos acompanyats amb patates fregides, una estranya combinació que, tot i semblar incompatible, no està gens malament. Un plat més elaborat és el carbonet flamand en francès o l'estofles en neerlandès, una espècie d'estofat de carn de vedella feta a la brasa, adobada amb llaurer i farigola i feta al xup-xup amb cervesa, vinagre, sucre i ceba. A tot arreu i com a aperitiu es serveixen les conegudes croquetes de formatge, molt bones, però per deleitar-nos un gofre de xocolata negra belga, i és que la xocolata, i de la bona, és la realment típica d'aquest país. Brussel·les és considerada com la capital d'Europa. Aquí hi ha els edificis més importants de la Unió Europea. A Europa existeixen 3 institucions: el Consell, la Comissió i el Parlament. La seu de la Comissió és el famós edifici Berlaymont, una construcció en forma de creu irregular amb una estructura de vidre i acer construït als anys 60. En aquest edifici es creen les lleis i normatives que afectaran en menor o major mesura a tots nosaltres. Un altre dels edificis importants és el famós Parlament Europeu. Des d'aquí es promulguen, es pacten o es refusen les lleis i normatives proposades per la Comissió. A l'interior trobem una exposició interactiva sobre l'evolució d'Europa a dins de la Unió Europea. Aquest és el Palau de Justícia de Brussel·les, l'edifici més important del barri de Marol, però cal dir que no es troba a peu pla. Més de 20 metres d'alçada separen aquest barri de l'edifici, que queden connectats a través d'uns ascensors. Una curiositat, aquest palau va ser construït a sobre de molts edificis ja existents, el que va obligar a perdre la llar a més de 3.000 famílies. Tot i ser la seu del Tribunal de Justícia de Bèlgica, a l'interior es permet visitar per així observar aquest majestuós i imponent vestíbul de 100 metres d'alçada. El seu estil barreja el neoclàssic amb el neobarroc. Al finalitzar la Segona Guerra Mundial, els alemanys es van retirar de la ciutat. Abans, però, van prendre foc a l'edifici. Per sort, al 1947, gran part d'aquest ja estava restaurat. I un altre dels edificis que impressionen és aquest, el Palau Reial. Quan la bandera oneix el vent, com ho fa ara, és que la família reial és a Brussel·les. Tot i que molts podrien pensar que és aquí on viu la monarquia belga, no és així, sinó que l'edifici només queda reservat al rei quan ha d'exercir alguna funció com a cap d'estat. El seu interior és tan o més impressionant com l'exterior neoclàssic del palau. Làmpades de llàgrimes de vidre, detalls d'or, objectes de gran valor i mobiliari senyorial omplen la desena de sales que té el Gran Palau, edificat a principis del segle XIX.
L'Atòmium és el monument més conegut de Brussel·les. Fa 100 metres d'alçada i aquestes 9 boletes unides per pals representen una molècula cristal·litzada. Van ser construïdes amb motiu de l'Exposició Universal del 1958, però va tenir tant d'èxit que, com ja va passar amb la Torre Eiffel a París, no el van desmuntar i es va quedar aquí plantat fins a dia d'avui. L'edifici o l'escultura pesa 2.400 tones i ha de suportar vents a fins a 160 km per hora, que és el màxim registrat a Brussel·les. Cadascuna de les 9 boles, fetes d'acer, té un diàmetre de 18 metres i van ser dissenyades per André Waterkane. Quan cau la nit, 2.970 leds de llum blanca il·luminen l'estructura, donant un to futurista a la ciutat. Gent, capital de la Flandes Oriental, la segona ciutat més poblada de Bèlgica. Habitants, 243.000. Llengua, neerlandès. Moneda, l'euro. Gent és la ciutat flamenca que té el nombre més elevat d'edificis històrics del país, i és que és una ciutat que sembla treta d'un conte. Es troba situada a la confluència de dos rius, el Lys i l'Escalda, i és que el seu nom ve de la paraula celta ganda, que es pot traduir com a la confluència, en aquest cas, de dos rius. Per arribar fins aquí, des de Brussel·les, surten trens cada 20 o 30 minuts i es triga poc més de mitja hora en arribar. La catedral de Sant Baf, o Sant Bavó, és la seu de la diòcesi de Gent. És realment espectacular, rep el nom de Sant Baf, en referència al sant patró de la ciutat. El 1539, una antiga abadia, la de Sant Baf, va ser enderrocada per Carles V per tal de construir-hi una ciutadella. Els monges i el seu abat van tenir que traslladar-se a una petita església situada al centre de la ciutat, a l'església de Sant Joan, just al lloc on Carles V va ser batejat. Aquesta petita església de Sant Joan més endavant va ser transformada en aquesta gran catedral. Aquest és el punt clau de la visita a Gent. Entre aquests dos carrers, per on passa un dels canals que creua la ciutat, es troben els edificis més impressionants que, tot i tenir aquesta elegància, daten de l'era medieval. El conjunt es coneix com el Moll del Gra. Cadascuna de les cases pertanyia a un gremi. La casa dels mariners, dels treballadors del gra, magatzems de blat, de carn, són el testimoni i precedents del que va ser l'economia gantesa de l'era medieval. El castell dels comtes de Gent es manté quasi intacte al pas del temps. Ara està al bell mig de la ciutat, però quan es va edificar els terrenys eren pantanosos i de difícil accés. Es va construir aprofitant un petit turó vorejat pel riu Lys. Ara aquest és l'únic castell medieval que queda en peu en tota la zona de Flandes. A l'edat mitjana, la majoria dels comtes edificaven les seves fortificacions a les principals ciutats. Així les feien servir com a allotjament, ja que els comtes estaven contínuament viatjant de ciutat en ciutat per poder mantenir la llei i l'ordre.
Un altre dels símbols de la ciutat, la Torre Belfort. És coneguda com la Torre del Campanar i des de l'any 1313 que mai ha deixat de sonar. Des del seu mirador, a 91 metres d'alçada, es pot gaudir d'una perfecta vista aèria de la ciutat. En altres temps, quan els enemics s'acostaven a la ciutat, la campana més potent, la coneguda com a campana Roland, avisava als ciutadans, i avui encara ho fa a cada 15 minuts per marcar les hores, i puntuals els seus engranatges continuen funcionant dia rere dia. L'església de Sant Nicolau, o Sint-Niklaas-Kerk, és una de les més antigues de la zona de Flandes. Va ser construïda al lloc que ocupava una antiga església que es va cremar a l'any 1176. La torre central servia com a torre de vigilància i lloc on hi havia les campanes, però quan es va construir el Belfort, la torre que acabem de visitar, se li van traslladar les seves funcions de vigilància i també les campanes, deixant així l'església només amb les seves funcions religioses i deixant pel Belfort la vigilància de la ciutat. To complain about. Bruges, capital de la Flandes Occidental. Habitants, 117.000. Llengua, neerlandès. Moneda, l'euro. A Bruges la podríem considerar com la Venècia del Nord. Aquesta és una encantadora ciutat envoltada de muralles amb edificis gòtics i renaixentistes. Bruges va ser una de les ciutats més pròsperes i poblades d'Europa durant l'edat mitjana i avui en dia fa les delícies dels turistes que arriben de tot arreu degut a la seva gran bellesa. El que potser no us quadrarà és el seu nom, Bruges, una ciutat tan encantadora com es pot anomenar així. En realitat, el seu nom ve de la paraula noruega Bryggja, que significa lloc per desembarcar. De fet, la importància de Bruges era deguda al seu port a l'edat mitjana, però el seu poder va caure a poc a mida que la costa es va anar allunyant del centre de la ciutat, degut a l'acumulació de bancs de sorra i fang. A Bruges ja ens podem anar oblidant del francès. Aquí majoritàriament ja es parla només el neerlandès o flamenc. Aquesta és la plaça central de la ciutat, Markt. En aquesta plaça del segle XIII es troba l'emblema més característic de Bruges i que rep el mateix nom que la Torre de Vigilància de Ghent, el Belfort, un edifici precedit per una torre octogonal de 83 metres d'alçada. Es pot pujar fins a dalt, però ànim, per assolir el cim cal pujar una escala de cargol amb 366 graons. Ara, les vistes i les campanes mereixen la pena. It's been so long, the flame is gone, the hearts are beating but the belly A pocs metres d'aquí es troba la plaça Burg, l'antic centre polític i religiós de Bruges. Aquí es pot apreciar el seu ajuntament gòtic i la basílica de la Santa Sang. Aquest nom tan alegre és perquè en aquest temple catòlic es venera el xorret de sang de Crist que el comte de Flandes va portar fins aquí des de la Terra Santa. Es tracta d'un recipient d'or de 1611 que conté les gotes de sang de Crist i que és considerat com una de les relíquies més importants d'Europa.
També es pot visitar la cripta de la basílica. When it's burning low, only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Vistamar, que és la plaça amb una porxada on es ven el peix de mar. Antigament era considerat com una delicatessen i avui en dia, des del dimarts fins al dissabte, cada matí es pot adquirir peix i marisc. Però com veieu, no només peix, sinó també productes dels artesans de la ciutat. Molt a prop d'aquí, i seguint el canal d'Ixbé, es pot veure una de les millors vistes que ofereix la ciutat. El canal fa un colze de 90 graus i crea una perfecta cantonada on fer una encantadora fotografia. Des d'aquest punt, feu de bons turistes i agafeu una de les barques que us deixarà descobrir la ciutat des d'una altra perspectiva. Per cert, els canals estan plens d'ànecs i signes, que es veu que tenen una història. Va ser al segle XV quan hi va haver una revolta molt forta deguda a la pujada dels impostos. Els revolucionaris van assassinar a un alt mandatari que portava un escut d'armes amb un signe. Un cop acabada la revolta, els governants de la ciutat van ordenar als ciutadans alimentar els signes i ànecs com a càstig del crim. I seguint els signes i els ànecs ens portaran fins al Minnewater, un llac canalitzat que, degut als seus paisatges idíl·lics, ja que està envoltat d'un meravellós parc, li posen el nom del llac de l'amor. De fet, la paraula mine significa amor en neerlandès. I just al costat hi ha el Behirnhof. És un recinte tancat de l'edat mitjana que aplegava les dones que van quedar vídues després de les creuades. Aquestes dones fan vida religiosa i viuen l'espiritualitat com ho fan les monges, tot i que no ho són. És un espai silenciós de serenor i reflexió. En el casc històric de la ciutat s'aixeca la catedral de Sant Salvador. És l'església més important de Bruixes i podríem dir que s'ha anat construint a trossos. L'edifici ha sofert 4 incendis al llarg de la seva història. En el tercer es va aixecar la torre que el corona, de 100 metres d'alçada. I a cada incendi s'ha anat ampliant i millorant, barrejant diversos estils arquitectònics com el romànic, el gòtic o el neogòtic.